Pirates. En Daniel, en Lluís, l'Oriol i en Carles eren pirates. Vivien en una illa amb 15 palmeres i un riu amb cascada i tot. Era una illa deserta. De primer hi havia l'Oriol, en Daniel i en Carles. Després va arribar en Lluís. En Lluís era un pirata solitari i sempre navegava sol, però va arribar a l'illa i li va agradar. En Carles, en Daniel i l'Oriol el van deixar quedar perquè els va enxampar per sorpresa, sense que se n'adonessin. I això en un pirata és una cosa molt important. I per això el van deixar viure amb ells, perquè es deia que era tan bon pirata com ells. Eren molt feliços a l'illa, pescaven, saltaven d'arbre en arbre amb les lianes molt llargues i cridaven com si fossin Tarzan. I nadaven al mar i dormien a la capçada d'un roure. I ho passaven molt bé, i quan els venia de gust hi veien passar un vaixell, l'assaltaven i li robaven els tresors. Després els amagaven en un racó de l'illa i marcaven l'amagatall en un plànol. Un dia l'Oriol va dir als seus companys: «Sabeu què? M'agradaria que raptéssim una princesa». Per què? Va preguntar Daniel. Home, Va dir en Lluís. com que som pirates podríem agrastrar una princesa i demanar-ne un rescat. No m'agrada. Va dir en Carles. Les noies duen molts problemes. Però com que la majoria hi va estar d'acord, un dia van veure passar el vaixell del rei. Li van abordar, van lluitar i ferotjament amb les espases contra la tripulació del vaixell i van segrestar la Marta. L'Oriol es va enfadar molt. «Reiam, aquesta no és una princesa, és una nena normal i corrent». En Lluís també es va enfadar molt. Molt viatjar! No ens donaran ni una sola moneda d'or per aquesta mossa. Ja us deia jo que les noies duen molts problemes. Va dir en Carles. Doncs deixem-la anar. I tan contents? Va dir en Daniel. I li van donar una barca amb una bossa de carn salada i galetes i un barril d'aigua dolça i li van deixar marxar. Però una nit, quan cantaven al voltant del foc, la Marta va tornar sense que ells se n'adonessin. Va dir, «M'agrada aquesta illa i m'hi quedo». Els havia enxampat per sorpresa. I com que es deia que era tan bona pirata com ells, s'hi va quedar. Ja està.